En els darrers 25 anys, les instal·lacions de les residències de menors han canviat molt. Des de la convivència conjunta a la llar de la infància del carrer General Riera de Palma, alguns centres que avui dia ja són obsolets. Govern i Consell adjunten esforços per cedir a aquests nins unes instal·lacions més noves i més semblants a una casa qualsevol, com la llar d'Espilarí, que avui s'inaugura. Es tracta de dos pisos comunicats i té capacitat per a 8 menors entre 3 i 13 anys, tot i que a vegades s'allarga un poc l'edat. De moment hi viuen 6 menors acompanyats per 4 educadores socials que fan matí o nit i una cuinera. Allà fan la seva vida, juguen, estudien, mengen, dormen i participen en les feines de casa. Fregan sus platos, les toca cada uno al mediodía, luego a otros le tocan por la cena, repasar baños, recoger un poco el patio, su ropa, que se la coloquen. Un ambient de vida que a casa no van poder tenir, per maltractaments, negligències o desampar, i que mentre no puguin tornar a casa, la llar d'Espilarí és la seva nova família. Però no sempre ha estat així, ja que anys enrere tenir una casa per a 8 nins era impensable. Tots els infants protegits de Mallorca estaven a un únic centre, que era el centre de l'infància. En aquests anys se va intentar cercar llocs per a aquests lots que fossin adequats a la situació en aquell moment. Jo soy niña de centro, entonces yo todo esto más o menos lo conozco. Y sé cómo va la cosa, pero vamos, ha hecho un cambio para mejor, para mucho mejor. Porque en la infancia estábamos grupos de 40 niños y aquí somos 10. Entonces la diferencia es brutal. Veo la diferencia de todo, ¿no? O sea, sobre la educación, la comida, el estar aquí, o sea, el contacto con los niños. D'aquesta manera, aquests al·lots abandonen la llar de la Vileta, que ja s'havia quedat vella i poc acollidora, per iniciar una nova convivència en una casa nova de trinca i propera a l'escola.